Hola, sóc Isabel, sóc la propietària de la nova botiga de còmics que teniu a Viladecans, que es diu Riutori, i vull presentar-vos el llibre que està sent un furor, és el de Hora d'Aventures. Està basat en els dibuixos que fan a Boeing, que agrada tant a petits com a grans. És una recopilació dels quatre primers que han sigut editats als Estats Units. La història és que el Leech s'escapa i llavors en el seu sac es comença a absorbir tot el país d'Ou. Dintre del sac es troben doncs, els nostres amics. Llavors han d'ingeniar-se-la per sortir d'aquest sac, salvar la Terra i restablir una miqueta el País d'Ou. Els dibuixos estan molt bé i tenen molta imaginació. És un llibre molt recomanable, que te'n rius molt i té l'acidesa que té els dibuixos també. Agrada tant a petits com a grans. Els més petits potser només es queden amb la part més superficial, però els grans també hi poden llegir-lo. Té un espectre molt ampli.